Som a l'exposició Jaume Ferran i Palau Ferrer, un vincle intel·lectual al Museu de Cervera. En aquesta exposició es traça la trajectòria d'aquest vincle entre el pintor cubista Maties Palau Ferrer i el poeta de la generació dels 50, Jaume Ferran. Tots dos es van conèixer a Madrid quan l'any 57 Palau Ferrer va fer una exposició i Jaume Ferran va ser un dels assistents. En aquesta ocasió veiem un dels pocs retrats que Palau Ferrer va fer al llarg de la seva carrera i va ser precisament a la dona de Jaume Ferran. Aquí veiem un text que Jaume Ferran va dedicar a una obra de Palau Ferrer, en aquest cas el Via Crucis de Vallfogona de Riucorb, i que Ferran va escriure des dels Estats Units. Aquí, en aquesta exposició al Museu de Cervera, tenim 3 esbossos que Palau Ferrer va elaborar per tal de projectar aquesta obra que havia ideat en motiu del 90è aniversari de Picasso. 3 esbossos que després es van materialitzar en aquell quadre en oli que va ser exposat al Museu Everson de Nova York. En el fons, si Palau Ferrer sempre ha de fugir a l'etiqueta de Picasso número 2, en aquesta ocasió, però, va participar en els actes d'homenatge a l'artista i, doncs, d'alguna manera va assumir aquesta etiqueta, ni que sigui temporalment.